em sento relaxada i com si estigués volant. La cultura i l'art m'encanten. Quan faig dansa em sento lliure. La cultura és l'art de la pintura i l'art de ballar. La cultura és un conjunt de tradicions i creences diferents en el món. La cultura i l'art em fa tenir més imaginació. M'agrada fer dansa perquè coneixo coses noves. Quan faig dansa experimento nous moviments i moltes emocions. Per mi la dansa és diversió. m'ajuda a calmar-me i puc pensar millor. La dansa a vegades és un repte a superar perquè ens costa.
Per a mi la dansa és treballar tots junts amb la classe. La dansa per mi és un art que em diverteix. Quan faig dansa em sento molt millor. Per mi la dansa em fa sentir més activa i més carinyosa amb les persones. Per mi l'art és aprendre. Per mi la dansa és tranquil·litzar-me. Ballar m'agrada molt i em fa molta il·lusió. Estic molt alegre quan faig dansa perquè m'agrada cantar i ballar. La dansa em calma perquè escolto la música tranquil·la. Ballar per mi és molt important per la vida. Quan faig dansa a vegades estic nerviosa però també contenta. És una sort poder fer dansa a l'escola.
Si us plau, no us mogueu del vostre seient encara.